Ei, per mi, què hi ha, tio? Com va? Bé, mira, aquí estem. Ja ho veus. Aquí. T'has enterat d'això del virus o què? De quin virus? No t'has enterat? No. Què passa? Allò de la sida. Ja fa temps que va això. Que no agafes l'UHF aquí a casa teva? L'OHF, eh? L'UHF no l'agafeu? No agafeu TV2 Desconnexió Sant Cugat? Sí, Miramar. Mirem el Miramar esportiu. Que porto... És que m'he hagut de posar un flotador. Per què? Un flotador per seure aquí a la cadira. Que menges molt picant. Eh? Que menges molt picant. Menjo molt picant. Molt, m'agrada molt. Estic enganxat al Carolina Reaper i, clar, em deixa el cul com un bebedero de patos. Ara he fet com si sapigués que és Carolina Reaper, eh? Hòstia, clar, has de vigilar amb això. Sí, Carolina Reaper. Vale. Bueno, doncs això. Podria ser una actriu que sortís, jo què sé, a una sèrie d'aquestes d'ara, no? Caroline Reaper. Carolina Reaper. Sí, actriu dolenta, però sí. Dolenta, sí, amb una cara com aquelles d'UV que menjaven rates. Que sí? Una cara així amb un pentinat crepat, me l'imagino jo. Sí, allò que cada vegada que es posaven laca, o sigui, hi havia un nou forat a la capa d'ozó. O sigui, un dels maquilladors, al posar laca, estava fumant i va quedar com el Niki Lauda, eh? Ah, sí?